Marga Arboix, molt benvinguda a Terrícoles. Gràcies. Rectora, aquest 2018 la Universitat Autònoma de Barcelona compleix 50 anys. Una frase per definir aquestes 5 dècades de vida. És difícil. Jo diria que l'Autònoma ha estat capaç de desenvolupar tota una feina de docència i de recerca que ha fet possible que d'allà sortissin moltíssimes persones que han donat servei a la societat i entre elles pues, polítics, no, científics, professionals de tota mena i que han sigut persones molt significatives a la societat. Vostè des de maig del 2016 és rectora de l'Autònoma, es va llicenciar en Ciències Biològiques a la Universitat de Barcelona i després va fer, es va incorporar a l'Autònoma mitjans dels 70, sí. Per tant, bastant. 76. Com recorda aquells anys 70? Pues, molt bé, els recordo perquè jo vaig entrar en plena ebullició de la lluita dels PNNs, el que en deien els professors no numeraris, no? La gran massa que teníem de gent sense estabilitzar. I jo vaig entrar de becària, i llavors, bueno, allà vaig fer la tesi doctoral amb el professor Joan Ramon Laporte, i a partir d'aquí, de seguida, jo ja venia de ser una persona molt compromesa amb els moviments estudiantils, i per tant em vaig incorporar de seguida amb els moviments del professorat. I era molt important perquè l'Autònoma era la primera universitat que va triar un rector democràticament. No ha dit, sinó que el vam triar, que va ser en Josep Laporte. I vostè aquest esperit revolucionari i transformador que tenia de jove, ara com a rectora el manté? Sí. Jo sempre he sigut contestatària i continuo amb aquesta bretxa. No? Però és més difícil, no? No, és un lloc de poder. És més difícil i, a més, has de ser molt equidistant, has de tenir molt clar que ets rectora de tots i, per tant, tenir en compte les diferents opinions, les diferents ideologies, i no és tan fàcil. No, jo no dic que sigui fàcil, però sí que sóc disruptora i intento fer el possible, amb la discussió amb tothom, això sí, fer el possible per transformar la universitat, perquè la universitat continuï canviant, perquè va més de pressa els canvis generals que nosaltres mateixos. Alguns diuen que la universitat tenia una estructura molt feudal, ha fet el canvi, ha fet la revolució burgesa, no? Abans el director del departament havia de ser un catedràtic, ara ja pot ser un professor titular, però encara li falta una autèntica revolució democràtica. Vostè està d'acord? Jo no sé si és revolució democràtica o és revolució amb les línies de formes de treball, d'acceptar inclús tot el que són les tecnologies, de ser capaç de no instaurar-se amb el confort. Jo crec que això és el que més en aquests moments arrastrem, no? Estructures molt pesades que és difícil de moure-les, més que el que no es tinguin en compte els passos democràtics. Com a tot arreu, hi ha gent que no ho és i hi ha gent que ho és, no? I per tant, hi ha coses que les fem molt participatives i escoltant a tothom, i segur que ja fem coses que ens passem de revolucions, no? Vull dir que realment no tenim en compte l'escoltar el que pensen i el que volen els nostres ciutadans, que són els estudiants, el personal de l'administració i serveis i els professors. Perquè qui mana a les universitats? No ho sé, manen, jo no mano departaments, gaire. Manen les facultats, manen els estudiants. Qui mana? Jo crec es diu que manen molt els departaments. Pues jo crec que ara ja no és tan real. És veritat que els departaments són una força molt important, perquè són els que, en definitiva, on estan els professors, i els professors són els que estan permanentment allà. I, per tant, això vol dir que decideixen moltes coses. Jo crec que les facultats tenen un gran paper i algunes vegades, si no fan deixadès del que han de fer,
són elles les que imposen els plans d'estudis, imposen és una forma de dir, posen al davant els plans d'estudis, demanen professors i tenen la capacitat de dir aquest professor no funciona. El que costa és que ho diguin i que els departaments els hi facin cas. Però realment jo crec que les dues estructures, facultats i departaments, són un tàndem que són els que fan que les facultats rullin i són les que marquen el pas a les universitats. Vostè, les eleccions que va guanyar com a rectora, va guanyar en tots els àmbits, no? Un 70%, professors, amb una relació permanent, diguem, tot el grup de professors amb una relació diferent, el personal d'administració de serveis, els estudiants, però els estudiants li van donar molt suport. No tant, perquè els estudiants, molts no van voler votar, es van abstenir. Hi ha molt poca participació. Molt poca, però en aquest cas va haver-hi campanya d'abstenció, perquè ells consideraven, i consideren, molts d'ells, que tenen poca representació. Ells tenen un 30% de la representació. Vostè ja està d'acord amb això? Jo crec que l'estructura de la llei, que és la que apliquem, té uns marges. És veritat que el 30%, des del punt de vista del nombre de persones que conformen la comunitat, sembla que hauria de ser... ells volen una persona o un vot, però és veritat que ells tenen un pas per la universitat, que estan 4 anys, que estan 5 anys, i que realment és difícil tenir una perspectiva de cap on es va, del que s'ha de fer i de gestió. I jo crec que les persones que estan permanents, que és el personal d'administració i serveis, els professors, són les que han de tenir més representació. Fixi's, si haig de dir alguna cosa, jo diria que els que estan més maltratats, si es pot dir maltractats, que jo crec que no és així, però és per el que és electoral, és el personal de l'administració i serveis. Sense ells la universitat no funcionaria. I realment la seva representació és un 10% només. Són els que fitxen segur cada dia. La universitat és recerca, és docència i darrerament també es parla molt de transferència de coneixement cap a la societat, de diferents maneres. En l'ADN de l'autònoma, vostè que està des del principi, o gairebé des del principi, què és més present? Jo diria les dues coses. En aquests moments hi ha moments en què ens hem decantat molt cap a la recerca i potser hem fet una mica... deixar de banda una mica la docència. Realment, l'ADN, com molt bé ha dit, és d'ambdues coses. L'autònoma, quan es va crear, va tenir la possibilitat d'anar a buscar persones que estaven investigant a fora i els va portar. O sigui, va fer una captació de talent molt important i això s'ha notat molt, perquè hem tirat endavant i hem caminat amb persones amb una gran capacitat d'investigació, de buscar diners fora, d'anar a la competència, a tots els programes competitius que tenim a Europa, etc. O sigui, som uns grans captadors de diners, de recerca. Per tant, hi ha hagut sempre una gran tradició de treball de recerca. És més, durant molts anys, un professor no podia incorporar-se a l'autònoma si, encara que hagués fet el doctorat allà, tenia que marxar un any fora, obligatòriament, a treballar en recerca en d'altres països i després tornar a l'autònoma per poder-se incorporar. Ara no. Però va ser això un element... Per tant, aquest ADN de la recerca, diguem, aquesta part de recerca és molt present. De totes maneres, en el manifest de Bellaterra del 75, hi són les tres coses. No és veritat que es comença per la recerca, després la qualitat de la docència, i després aquesta idea de vincles, que en aquells anys es deia d'una altra manera, amb la universitat. Però la realitat avui és que, clar, que els que volen fer recerca, la gent jove, té possibilitats, té futur a la Universitat Autònoma i a la majoria d'universitats públiques del nostre país? Ho té difícil. Ho té difícil perquè la universitat, en els últims anys, totes les universitats, les públiques, no hem tingut la capacitat, perquè per la crisi, d'incorporar gent jove.
la mitjana de les nostres universitats és superior als 55 anys. Per tant, tenim universitats públiques velles, envellides. Molt envellides. Això vol dir que moltes persones han marxat fora a investigar i no han pogut tornar a les universitats. Alguns centres de recerca han fet aquesta feina, han captat aquest talent i l'han incorporat. Nosaltres no ho hem fet perquè no hem pogut. Ara estem fent un esforç. I estem fent un esforç dedicant places a el que en diem lectors, que són doctors que s'incorporen ja amb uns currículums bastant considerables, no? I són gent jove. Però realment... Serà suficient per fixar el talent? No. En aquests moments i per no retenir-lo, per fixar-lo. En aquests moments no encara. O sigui que nosaltres aquest any hem tret 31 places, però per la universitat com la nostra és molt poc. Hem de fer un gran esforç amb que entri gent jove, perquè si no, la nostra universitat, igual que les altres, tindrem problemes molt seriosos immediatament. No estem parlant de d'aquí 10 anys, no, immediatament. Sí, se'ns jubila tot el gran talent i no tenim renovació. I fer persones i professors i investigadors de qualitat no es fan dos dies, necessitem temps. A més, això té efectes perquè si en un departament que fa recerca se li jubilen 3 o 4 persones i no es pot fer el relleu, potser són persones claus per demanar projectes a Europa. Exacte. I llavors aquí, clar, s'està perdent un coneixement ara... que és valuosíssim. Sí, sí. Nosaltres ara estem intentant captar també persones d'aquestes que la Unió Europea els hi dona el que en diem el ERC, no? Que són projectes de recerca que potser els hi donen 1-2 milions i que es donen per persona, no es donen per equip, es donen per persona. Això és molt important perquè són gent que venen amb la motxilla, són gent amb uns currículums molt importants que venen amb una motxilla amb diners per fer la seva recerca. Per tant, aquestes persones a nosaltres ens interessen molt, o ICREAS, no? O sigui, tot això ens interessa molt perquè és una forma de rejuvenir, a part de les places que nosaltres treguem de professorat. Per tant, és imperiós, però imperiós... El relleu generacional. Que la, sí, que, i que, a més, els governs ens deixin fer les nostres pròpies plantilles. Necessitem autonomia per decidir les nostres pròpies plantilles i, evidentment, amb rendiment de comptes, però sortir per poder sortir d'aquest atzucac que ens trobem ara. Malgrat la situació, l'autònoma, potser per aquest ADN que dèiem, és entre les universitats catalanes on es llegeixen més tesis doctorals. Sí. Al voltant d'unes 1.000 en els darrers anys, unes 7.000 en la darrera dècada aproximadament. Tot i que si un analitza millor les dades, resulta que els responsables, els directors d'aquestes tesis, són un percentatge molt petit dels professors. O sigui, un té la sensació que hi ha un grup de l'autònoma de professors molt involucrats amb la universitat, que treballen molt, però hi ha molts professors titulars, o fins i tot catedràtics, que no tenen aquesta activitat. Bueno, jo no diria això. Jo diria que majoritàriament ho fan. És veritat que tenim equips que potser pues, un professor porta 3 tesis alhora i n'hi ha un altre que en porta una i se li allarga, no? Això és cert. Però hem de mirar els professors permanents per fer aquesta divisió, perquè la universitat té moltíssims professors associats que no són permanents, i aquests no poden fer recerca, no tenen temps, perquè treballen en una empresa i, a més, després fan docència. Vostè mateix és un professor de la nostra universitat, que jo agraeixo molt, gent que fa una professió, que té una pràctica, i això ho pot traslladar amb exemples als seus alumnes, no? Per tant, aquestes persones, clar, tu dius, és que tens jo tinc 3.500 professors, o 3.600, exactament, no és el número ara, però... aquests, no, la major part, són professors associats. Són uns 700, em sembla, no?, la universitat sí, aproximada. Sí, exacte, tinc les dades. Però, en tot cas, hi ha un aspecte aquí que per fer carrera a la universitat la docència es valora molt poc. O sigui, el problema aquí és que aquí el que es valora realment és fer recerca i publicar en determinades revistes de referència. Sí. La qualitat de la docència... No diré que no importa, però pesa molt poc, com tampoc pesa
el fet de que alguns professors s'esforcin en fer aquesta divulgació, aquesta transferència de coneixement a la societat del que ells saben. No? Aquí, aquest sistema d'avaluar la carrera científica és millorable? Totalment. Jo he estat en aquestes comissions i crec que no podem continuar. Jo insisteixo això a la... Però se'n parla i no es canvia. Bueno, ara ha començat a posar-se sobre la taula i potser farem algun canvi. Ja hi ha alguna primera nota sobre aquest tema, perquè és veritat que compten només, màxim et compten els anys que tu fas, que has fet de docència, o si has participat en màster, si no hi has participat, aquestes coses. Però la qualitat... Però la qualitat no hi ha cap element de mesura i les hem de posar. Hem de posar elements de mesura, perquè si no, realment estem fent un franc favor a les universitats, perquè justament el recercador no té per què ser un bon professor, eh? Jo els he vist. O sigui, jo he tingut al meu costat companys lombreres amb recerca. Però una cosa és ser un bon professor, exacte, i no transmetre el coneixement, i l'altra és ser un bon investigador, exacte, que a vegades coincideix. A vegades però coincideix, no sempre, però no sempre. Sí. Finançament. Està clar que la situació econòmica de les universitats públiques catalanes és preocupant. El rector Elias, que va estar aquí fa uns mesos, també ho deia, molt radicalment. No, anem a l'hora. El sistema de finançament és millorable. I com es pot repensar aquest sistema que les universitats reben recursos en funció del número d'estudiants que es matriculen? Això és una mica pervers. A més, amb una situació a Catalunya on les matrícules universitàries són les més cares de llarg de tot Espanya. Això és un tema que tenim a sobre la taula. Aquest any s'ha fet una primera canvi amb el sistema de finançament per part de la Generalitat, però fins ara vostè explicava molt bé quina és la realitat, no? Amb el nombre d'estudiants, el nombre de crèdits matriculats, etc. I això no és factible, no? Hem de canviar el sistema. I el que nosaltres demanem és, això majoritàriament les universitats, és tenir, sí, una part fixa que ens ajudi a aixecar la persiana, com si diríem, no? Per tant, que tingui en compte unes plantilles, que per tant és la nominativa que nosaltres, bueno, el que és la part salarial del professorat i del personal de l'administració i serveis... Independentment del tamany de la universitat. No, hem de tenir present... ajustant-lo amb uns criteris... Per tant, aquí hi ha unes... Clar, però tenint en compte quin personal es necessita, quines necessitats tenim de llum, de gas i de... Bueno, les qüestions més... Per això jo dic d'aixecar la persiana, no? Com qui gestiona casa seva. Exacte. I després, a partir d'aquí, contractes programa. Mm-hmm. Contractes programa que les universitats es comprometen i diuen, jo faré això... A canvi d'aquests diners. I, per tant... garantir que allò es fa. Com fan molts organismes públics, exacte, no? La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, aquesta mateixa casa, no? Això és lo lògic. Per tant, i amb rendiment de comptes, de tot el que fem, amb transparència absoluta, etc. Jo, només que em deixessin, em donguessin la plantilla que tenim ara, que és la del 2012, o sigui, no ha canviat res, O sigui que I el pressupost? El pressupost, res. O sigui, el pressupost del 2012 és el que jo tinc ara, idèntic. El que estic parlant és del que m'entrega la Generalitat. A part, com molt bé ha dit, les matrícules dels estudiants són molt més altes, mentre que en Andalusia, aproximadament, la matrícula dels estudiants implica entre un 12 i un 13%, o a Galícia, del que és el cost de l'estudiant. A Barcelona, a Catalunya, paguen el 25% del cost de l'estudiant. Per tant, estem parlant de dos o tres vegades el que paguen els de Galícia o els d'Andalusia. Llavors, amb aquests diners, jo aconsegueixo... una cosa és la subvenció que ens dona la Generalitat, una altra part són les taxes que rebem dels estudiants, i la resta... els nostres professors i les nostres universitats en el mercat d'Europa, de recerca, etc., aconseguim
l'altre finançament, o amb privades, o sigui, evidentment, amb l'empresa privada que ens demana projectes que nosaltres complim. Perquè el pressupost anual de l'autònoma ronda els 300 milions? Sí, nosaltres havíem arribat a 340 milions, ara estem a 300, o sigui que vam disminuir. Amb les taxes dels estudiants hem aconseguit encara mantenir-nos amb 300, 305, 30, 300, depèn, no? Més o menys, 300 milions. I jo abans li deia a vostè mateix, no? El 2002 el pressupost del Futbol Club Barcelona era igual que el de la Universitat Autònoma. Actualment el del Barcelona són 900 milions. Triplica. I nosaltres som 300 milions. O sigui potser ens falta un Messi. No, jo no sé si ens falta un Messi, però el que tinc claríssim és que en aquest país es valora molt poc el coneixement. I jo, l'educació i el coneixement em sembla que són les que transformen la societat i som imprescindibles. Hi ha moltes coses que li volia plantejar. Abans em deia que, abans d'entrar a plató, que el 155 no ha afectat a la dinàmica de la universitat? No, algunes hores, vull dir, diguéssim, quan va haver-hi la intervenció econòmica, vam tenir un moment 24 hores de col·lapse. Una mica de nervis, no? De nervis. Però els nostres gerents de les universitats públiques es van posar d'acord, van veure com podien gestionar-ho i realment hem anat funcionant. Hem tingut alguna mica més de preocupació amb alguns instituts de recerca que tenien situacions més particulars, que a més els hi ha coincidit, que no és el 155, però els hi ha coincidit amb tot el conflicte dels IVAs que tenen, que també jo sé que a la corporació li ha preocupat aquest tema i tal. Anem als 50 anys, a el que s'està preparant al voltant d'aquests 50 anys. El dia 13 de febrer, o sigui, d'aquí pocs dies, comencen els actes amb una taula rodona sobre dona i ciència. Vostè és una de les tres rectores... Quatre, ara ja som quatre. Quatre rectores que hi ha a les universitats públiques d'Espanya que són dones. Què explica de 50, no? De 50 universitats públiques, quatre doncs, tenen com a rectora una dona. Què explica aquest baix percentatge de dones que també passen les càtedres, també passa amb menys entre els professors titulars i que no passa a les aules? Sí. No, a les aules, la nostra universitat, per exemple, es graduen cada any un 60% són dones. I un 40 homes, esclar. I, en canvi, anem retrocedint. En els doctorats hi hem baixat una mica. Quan entrem a les places aquestes de joves ja ens situem amb 50-50. I a catedràtics, per exemple, la nostra universitat té un 27% de dones i la mitjana de l'estat espanyol, per exemple, està entorn del 20-22% de dones. A Catalunya està entorn del 25%. Nosaltres estem una mica més amunt, però bueno, continua sent una misèria. Clar, si jo tinc un 27% de catedràtiques, la major part són homes, perquè per ser rectora has de ser catedràtica. I aquest ja és un hàndicap. Ve de lluny, per exemple. Exacte. A part de que nosaltres tenim una situació i és les dones amb la maternitat tenen un peron, que és l'any aquest de cada fill, no? Això fa que vagin amb un retard en funció dels homes. Amb totes les... És un any sense publicar, un any sense fer currículum. Exacte. Nosaltres ara hem col·locat a les places de... tant de, per fer-los fixos o els que són de promoció a càtedres, hem posat una clàusula on donem un tant per cent està dedicat a dones i per un dels criteris és el currículum, evidentment, però a més els hi sumem un any d'antiguitat per cada fill que han tingut. Si hagués un pare que hagués tingut un fill, també, vull dir, també això també ho comptaríem, però... Llavors, el que jo penso és que hi ha aquest fenomen que, sense cap dubte, frena que hi hagi dones que es presentin a rectors, però també hi ha un element que hem d'acostumar-nos a tirar endavant, no? Que moltes vegades, com veiem ja el panorama masculí, ens costa dir...
fer el pas. A la Universitat de Barcelona van haver-hi 5 candidats, cap dona. I no la, foto que hi ha. Dones vàlides n'hi ha, i moltes, a la Universitat de Barcelona. De fet, no? en la commemoració d'aquests 50 anys faran una exposició que 50 dones, 50 anys, dones vinculades a la Universitat Autònoma de Barcelona. Sí, sí. A més, n'hi ha de molt notables, no? Dones que han jugat un paper importantíssim en l'educació, des de la Teresa Eulàlia Calzada, des de moltíssimes persones que han jugat un paper important en tota l'evolució i que ara, vull dir, persones pues, que estan donant a les àrees d'arqueologia, a les àrees de socials, a les àrees de sociologia i, o de dret o de ciències. No? Per acabar, rectora, com s'imagina els propers anys, no li dic els propers 50, però sí la propera dècada. Ja ho afirmaria, jo també. La propera dècada. Com s'imagina l'autònoma dintre de 10 anys? Que vostè ja no serà... No hi seré, no. Perquè vostè farà aquest mandat i després em sembla que no que es pot tornar a presentar. Sí, sí. La veritat és que és difícil imaginar-s'ho, perquè va tan de pressa els canvis que és difícil pensar. Hi ha autors que diuen que les titulacions dins de 10 anys no en quedarà cap de les que tenim avui. Jo crec que és una mica exagerat. De fet, ara aquest curs vinent, 10 noves titulacions, sí, no? Sí, sí. O sigui que intentant... Estem intentant recuperar el temps perdut. Sí, perquè feia temps... Que déu-n'hi-do, 10, eh? Déu-n'hi-do. Sí. No, i a més algunes són molt innovadores, no? Algunes, vull dir que... No, la qüestió és que en aquests moments necessitem adaptar-nos als temps que venen. I això per donar un bon servei a la societat, perquè nosaltres som una universitat pública i la nostra obligació és donar servei a la societat, no? Per tant, a les formes de treball, als nous treballs que apareixen i tal, nosaltres hem de ser capaços de donar resposta. I per tant, el que hem de fer en aquests moments és ser una universitat molt flexible que sigui capaç d'encaixar els reptes que ens venen al davant, sobretot els tecnològics, perquè és clar, ens passen per la cara així ràpidament. Què vull dir amb això? Que jo m'imagino una universitat molt oberta, on els alumnes físicament hi passin poc temps, on els tinguem realment els alumnes molts, diguéssim, amb noves titulacions on l'alumne tria el que vulgui, on l'especialització serà a posteriori, no a la universitat, i això, una universitat on la realitat que tenim ara serà molt diferent. Ho anirem veient i tant de bo passi, no? I l'autònoma faci 50 anys més. Bueno, estem en un pla estratègic que espero que serem capaços de canviar moltes coses. Enhorabona per aquest aniversari, per la part que li toca i fins la propera. Moltíssimes gràcies per donar-nos l'oportunitat d'estar aquí i explicar a la societat que existim i que s'han de cuidar de nosaltres. Moltes gràcies.